França prohibirà escalfar les terrasses i altres espais exteriors amb estufes o calefactors. Es vol acabar així amb el malbaratament energètic. La mesura no entrarà en vigor fins que acabi el pròxim hivern per no perjudicar encara més el sector de l'hostaleria molt afectat per la crisi del coronavirus. A més, s'obligarà que tots els establiments públics, com les botigues, en els quals hi hagi calefacció o climatització, es mantinguin les portes tancades. Aquestes mesures formen part d'una bateria de reglamentacions adoptades aquest dilluns pel Consell de Defensa Ecològic francès.